Asencat és una associació sense ànim de lucre declarada d'utilitat pública el 2023 que els seus 140 membres, 140 socis sèniors, ens dediquem bàsicament a l'assessorament a empreses petites, mitjanes i emprenedors que volen iniciar el seu projecte d'emprenedoria. Els seus coneixements adquirits al llarg de la vida laboral, de la vida en general, en benefici del seu entorn social. Per això, a Asencat ens preocupem de la formació també dels nostres companys, en totes les àrees que, per lo que sigui, convé posar-se al dia per tal de millorar l'atenció als nostres clients. A l'associació Natura Educa, Educació Infantil Trilingüe a l'aire lliure, oferim serveis socials personals, salut, benestar i atenció mèdica, formació professional, educació, serveis sanitaris, serveis de guarderia, serveis per a gent gran o ajuda per a persones desfavorides. El nostre projecte, iniciat fa menys de 3 anys, neix d'una problemàtica social, educativa i ambiental urgent: l'allunyament dels infants de la natura, l'augment de problemes emocionals i de salut en la infància i la necessitat de transformar el sistema educatiu cap a un model més sostenible, vivencial i inclusiu. Bosc Escola proposa un model d'escola infantil homologada que fa del bosc una aula viva, impactant de manera positiva en tots els àmbits del desenvolupament cognitiu, emocional, social i físic dels infants.